Rebutgem que l'anunci del tancament de la nostra escola s'hagi produït just abans del procés de preinscripció, on es coneix la demanda real dels centres. Rebutgem que no es tingui en compte el projecte i model educatiu de la nostra escola, ja que no el podem trobar a altres centres educatius del municipi. Rebutgem l'augment de ràtios i la massificació escolar, que no ens permetran arribar mai a l'èxit escolar. L'èxit educatiu té molt a veure amb el fet de deixar que les escoles treballin amb calma i tranquil·litat, sense entrebancs administratius ni bombes de rellotgeria com aquest anunci del Departament. Rebutgem el model de planificació educativa del Departament d'Ensenyament, perquè no té en compte els alumnes ni les famílies, ja que no situen al centre de les decisions i de les preocupacions dels gestors del sistema. Demanem a la Conselleria que reconsideri urgentment la seva decisió i deixi que les preinscripcions a P3 s'obrin a la nostra escola. Fins que es coneguin les dades un cop finalitzades les preinscripcions, moment a partir del qual s'haurà d'actuar i decidir de manera col·lectiva entre la comunitat educativa, però sempre sobre el criteri de què és el millor per l'educació dels nostres fills. Demanem que es respecti la qualitat en l'educació pública del nostre país i del nostre municipi. La reacció per evitar el tancament de l'escola al Castell de Tona continua i aquest diumenge a la tarda a la plaça Major del municipi va tenir lloc una concentració reivindicativa a favor del centre educatiu. El 14 de febrer es va comunicar des del Departament d'Ensenyament el tancament de l'escola pública al Castell de Tona l'any vinent i de 6 centres més a altres municipis catalans. Des de llavors, mares i pares, amb el suport de l'escola, s'han mobilitzat en contra d'aquesta decisió. Des de l'Ajuntament de Tona es va aprovar una moció per demanar que el tancament dels centres posposés 5 anys i els alumnes del castell tinguessin temps d'acabar els seus estudis al centre, sense haver de traslladar-se a un altre centre educatiu. I les protestes ja han tingut el primer efecte i el Departament d'Ensenyament va rectificar ara fa unes setmanes el tancament de cara al pròxim curs de l'escola i ara el tancament està previst de manera progressiva sense la possibilitat de fer noves matrícules a P3. Tot i això, mares i pares del centre estan disposats a continuar lluitant per evitar el tancament d'una escola que ha avançat gràcies a l'esforç de mestres i famílies. Nosaltres ens van dir que seria la continuïtat prou, vull dir, una escola escapçada, un projecte escapçat, perquè ja no ens deixarien matricular alumnes a B3, per tant, ens ho tallaven des de baix, vol dir que l'escola mor, és una agonia, una mort lenta, i això no és el que volíem. És un esforç per part de les mestres molt gros el que ha tingut aquesta escola. Nosaltres, els pares, tots plegats, ens hem treballat al pati, no teníem ni pati, estem a barracons. Vull dir, què més volen aquests senyors? Ens ho tallen tot, ens escapcen l'escola, no ens deixen acabar un projecte educatiu. El passat dijous el Parlament va votar en contra del tancament dels 7 centres afectats, una votació que de moment no ha tingut cap efecte. Nosaltres hem arribat fins al Parlament, aquest dijous. El Parlament ens ha donat 84 punts, 49 en contra de Convergència i Unió, diu molt. Per tant, el Parlament insta al govern que ens obrin les inscripcions de P3 i el Parlament ha parlat. I és ben clar, i sembla que hi ha gent que no ho entén, això. I és una votació, i és una democràcia, i hem estat al Parlament de Catalunya, senyors. I hem tingut 84 vots a favor, 49 en contra. D'aquí, de CiU, sisplau, estem en un estat democràtic, que ens deixin obrir P3, que ens deixin fer les matriculacions pertinents, que tenim famílies esperant, i que es posin les piles i que facin la seva feina, no els hi demanem res més. La Comissió de Mobilització de Pares de l'escola va aprofitar la visita de la presidenta del Parlament, Núria de Gispert, per demanar-li personalment que el Parlament insti el govern a obrir les matriculacions de P3 a l'escola i que fes tot el possible per rectificar la situació. Fa uns dies, una vintena de mares i pares del Castell de Tona es van tancar a l'escola i van dormir a l'interior de les instal·lacions del centre. Aquesta va ser una de les accions que ha promogut la Comissió de Mobilització dels Pares de l'Escola al Castell, una organització que es va crear de manera espontània i a conseqüència del tancament anunciat pel Departament d'Educació i que té previst arribar fins al final per evitar el tancament de l'escola. Ens vam mobilitzar ràpidament, vam protestar, vam començar mobilitzacions, vam exigir, perquè de manera contundent, que no ens podíem fer això en una escola pública,
ja que el departament ens havia donat aquesta oportunitat feia 6 anys, l'oportunitat de triar com a primera opció la nostra escola, l'escola al Castell de Tona. Totes les escoles a Tona són molt dignes, totes elles, però cap ens presenta el projecte al municipi de Tona, cap com la nostra escola. A raíz de que pasó todo esto, como que, bueno, hay todo tipo de personas, pues como que aceptaron un poquito lo que nos decían, ¿no? Y entonces, bueno, hay unos padres que somos más guerreros, más luchadores, y decidimos emprender todas las acciones que hemos llevado hasta el momento. Y seguiremos, ¿eh? O sea, no... Hemos pensado incluso que a raíz de todo esto salga, que por supuesto vamos a intentar quedarnos con el colegio y todo bien y tal, vamos a intentar también pues ayudar a otras escuelas o crear una plataforma, ya nos estamos poniendo en contacto con más escuelas y tal, y sí, y no pararemos. Ayudaremos a quien haga falta, iremos a Bruselas si hace falta y bueno, con todo lo que está pasando es normal. La Comissió de Mobilització també ha posat en marxa una recollida de firmes per a la causa. De moment han recollit un total de 1.800 firmes en paper i 700 més en format digital. La comissió també fa una crida a tothom que es vulgui implicar a la causa per la recollida de firmes a través del portal digital change.org.